Ya queda claro, Mónica, quién es el que es el PEDA y quiénes son nuestras funciones, y Mónica de Bé, doncs ara passem a veure què és la sordesa des d'un punt de vista axiològic. Ara tampoc us explicarem molt, i més si feu el conveni, com funciona el sentit de l'oïda, perquè segurament que ja ho sabeu. Anirem a explicar així a l'engròs, per passar més a el que és la sordesa, d'acord? Tots sabem que la part de l'orella, imagino que ho heu estudiat, nosaltres no sentim amb l'orella ni amb la còclea, nosaltres sentim amb el cervell. Va? Sí. Igual que els gustos, els decodifica el cervell. Igual que el que veiem, ens ho diu el cervell. Els òrgans que hem estudiat fins ara en diem òrgans perifèrics. És com aquest ratolí. Transmeten una senyal al cervell i el cervell la decodifica i ens diu què és el que estem veient. En el cas de les persones sordes és el cervell el que, bueno, de totes les persones, perdó, és el cervell el que ens diu què escoltem i quin significat té. Perquè ara nosaltres, tot i que en teoria tots som oients, ens porten a Àfrica, en una tribu, sentirem molts sons, però serem incapaços de donar-los un sentit. Fins que no passem temps en allà i podem relacionar un so amb la cabanya o un so amb que això vol dir mal dia. I això és el que les logopedes intenten fer, intenten no, fan amb els nens sords. Que aquests nens aprenguin a escoltar i que aquest cervell aprengui a donar sentit al codi comunicatiu del lloc on viuen. Per tant, ara, per què serveix l'òrgan perifèric de l'audició? Així a l'engròs. Tenim del pavelló fins al timpà, que sabeu que és l'oïda externa, no cal que expliquem que hi ha, perquè no ho sabeu. De què fa el pavelló, el conducte auditiu extern i el timpà? Senzillament fan d'antena parabòlica. Capten les vibracions sonores de l'aire, que també sabeu que l'aire, encara que no el veiem, existeix i és un mitjà elàstic. I quan nosaltres parlem, les molècules de l'aire es van movent, doncs les que arriben als nostres timpans posen en marxa tot el mecanisme de l'audició.